Tot això va sortir en realitat com d'una espècie de pilot que vam fer sense voler, perquè vam organitzar un esdeveniment privat per una empresa i tal, i vam fer una cosa amb el Ramon, que era una persona que ens agradava molt com a espectadors, perquè no el coneixíem personalment, i aleshores li vam muntar una petita formació de clàssica i un grup de rock, i ell anava explicant una mica les coses que sempre explica, i aquells grups s'anaven tocant, però cadascú per separat, perquè ell comparava doncs, els Beatles amb la música clàssica i tal. Crec que ha anat sortint molt sol i de manera molt natural i vam anar trobant un camí molt xulo que era les etapes de l'amor i a través d'aquestes etapes de l'amor anar explicant, no? Al final les etapes de l'amor són les que hem viscut tots. Doncs això és el que ens dona peu a explicar-les precisament aquestes històries, no? Perquè són universals, són transversals i és igual si passen al segle XV, XVI, XVII o el XXI, són exactament les mateixes, no? Així que l'espectacle ha sortit, jo crec que d'una manera molt, molt natural. Al final, jo crec que és molt original, primer per doncs, les dues persones que el presenten i després doncs, tota la gent que han anat sumant, com l'Orquestra Simfònica del Vallès, com una banda ja de rock especialment creada per l'ocasió, els cantants que tenim, i moltes vegades els temes musicals venen d'un amor, d'un desamor, d'algú que volia enamorar algú o que s'havia enamorat d'algú. I a partir d'aquí vam començar a treballar un guió que ens va ajudar la Gemma Sant, que és la guionista habitual que treballa amb el Ramon amb els seus programes de This Is Opera i tot això. I bueno, i va anar creixent, va anar creixent, va anar creixent, al final ens agradava tant que vam dir, ostres, això li podríem proposar al Grec. I aquí va venir una altra pota, que era el Grec, que li va agradar molt des del principi el projecte i van dir, ostres, doncs, si voleu aquest estiu. Diners o de poder o de totes aquestes altres coses, pot ser que hi hagi gent que en tingui més, que en tingui menys, però d'amor tothom en té. I tothom en té igual, el mateix, i en les mateixes circumstàncies. I aquesta és la cosa que ens fa afortunadament iguals a tots, però al mateix temps cadascun d'aquests amors és totalment diferent dels altres. I aquesta és la màgia. Si tot això es pot explicar en música, doncs aleshores la màgia és completa, perquè no hi ha res millor que explicar les coses amb música. Nosaltres pensem que és un espectacle musical, 100%, perquè sobretot perquè de l'hora i mitja que dura, o l'hora i 40, està sonant música tota l'estona, a vegades toca l'orquestra, a vegades toca la banda, majoritàriament toca l'orquestra i la banda junts, perquè a nosaltres ens feia molta gràcia aquest espectacle perquè una orquestra sinfònica pogués tocar temes dels Beatles, els Rollins, Beyoncé, Amy Winehouse, Elton John, Madonna. És curiós com veure com a través de la història de la música de sobte, coses que poden semblar molt llunyanes o que estan separades per 300 o 400 anys de distància expliquen exactament el mateix, no? És molt xulo veure com una cançó de David Bowie o de Queen o d'Elton John pot explicar exactament el mateix que una sinfonia de Tchaikovsky o que el Tristany Isolde de Wagner, no? Nosaltres fent una mica de cuentacuentos, expliquem històries d'on ha sortit aquella sinfonia o d'on ha sortit aquell tema musical o al final plantegem un viatge de les diferents etapes de l'amor, des de l'enamorament, la passió, a l'amor de llarga durada, a la infidelitat, a l'amor impossible, que en realitat és un viatge que li proposem al públic, un viatge amb una banda sonora molt bonica en aquest cas. La música té tres coses, no? Té com la melodia, té com l'harmonia i té el ritme, no? Després hi ha la lletra, que s'hi pot posar o no a sobre. Aleshores, si la música és o no és capaç d'explicar les coses que vol explicar sense lletra, aquesta és una discussió eterna, no? Realment la música pot explicar les coses? Bé, el que pot fer la música és ajudar-nos a posar-nos en situació, ajudar-nos a crear imatges, a pensaments, il·lusions, anhels, però realment al final necessites d'alguna manera una lletra a sobre que t'expliqui tot el contingut de la música. No?
tant, al final hem descobert que això era una cosa també que quan parlàvem del guió, l'amor és inabarcable i al final l'amor, escolta, l'amor és un sentiment que cada persona del món té un. I ja no et dic quan s'ajunten dos i quan s'ajunten tres, que diuen que és multitud, però tampoc és per tant, no? Aleshores, nosaltres pensàvem molt, ostres, però clar, aquí ara l'amor cadascú viu d'una forma. És veritat que hem anat més a com diferents viatges que tots podem sentir. Tots ens hem enamorat, tots hem viscut passions desenfrenades, tots hem viscut trencaments de parella, infidelitats, amb relacions molt llargues. Aleshores, jo crec que hem anat més amb un viatge de diferents etapes de l'amor que no com viu cadascú l'amor, perquè això sí que, òbviament, a l'espectacle ni es fica ni estem perquè fica ningú, que cadascú visqui com vulgui. Per poder fer totes aquestes coses, l'Amy Winehouse també deia, jo només puc escriure música de les coses que a mi em passen, no? Perquè la gent li deia, però per què no escrius més música? I ella deia, bueno, escolta, jo només puc escriure del que a mi em passa, o sigui, jo el que li passa a l'altra gent no ho sé veure, no? Clar, una mica és això, una mica és això. I passem per Tchaikovsky i és el mateix, i passem per Berlioz i el mateix, i passem per Wagner és el mateix, passem per Mozart i no és el mateix. Però al final, de la mateixa manera que la música és matemàtica i l'amor és química, o sigui, quan tu escoltes música i quan tu t'enamores, no veus la matemàtica ni sents la química. Tu l'única cosa que estàs és en aquell estat. És un estat, és un sentiment, és un pàlpit, és una cosa que surt d'aquí de l'estómac, no? A pesar de que només estiguis amb una persona un dia, a pesar que aquella persona de la que t'has enamorat l'hagis conegut un dia, després s'hagi anat de viatge, no l'hagis tornat a veure mai més a la vida, però vas fer una cosa aquell dia. I potser la vida et porta a que al cap de 20 anys tornes a trobar-te amb aquella persona. I és igual, encara que hagin passat 20 anys, tots dos recordareu que aquell dia va passar aquella cosa i vau fer aquella bogeria. No? Jo crec que és un espectacle molt de moments, que hi haurà moments molt xulos que la gent dirà, hòstia, doncs mira, ha valgut la pena, que això és el que sempre busquem la gent del teatre, que la gent que vingui surti i digui, hòstia, que xulo això, no?